les xatotes són la Anita i l'Arma. i a més anem a fer dos exemples i el parlar fluidesa davant del públic i el llenguatge no verbal. Comencem! Avui és el dia per fer la presentació d'un youtuber. Qui vol començar? Ningú? Doncs mira, sort tu, Juanita. Va, sort tu, Juanita. Quin youtuber has fet, Juanita? Jo de Marci. Vale, doncs comença a parlar. Aquest youtuber va començar als 15 anys fent survivals en Minecraft i va aconseguir un centenar de subscriptors, però l'any 2014 deixa YouTube i no va ser fins al 2015 que torna a YouTube, però ara amb els seus troleus de Minecraft ja aconsegueix com 10.000 subscriptors. El 2018 va començar a fer troles al Fortnite i també va començar a fer com sèries de raiders i bases secretes. Què tu has après, Juanita? Sí, bueno, sí. Vale, pots sentar, moltes gràcies. Ara sort tu, Luana. Com veiem, la Juanita no ho ha fet bé, perquè no s'ho ha après. Ha mirat a terra, a la pantalla, i això no està ben fet. Ara sort tu, Luana. D'acord? Jo faré la presentació d'aquest youtuber que es diu de Marci. Vale, comença. Va començar amb 15 anys fent survivals de Minecraft i fins a 2014 no va aconseguir un centenar de subscriptors. Després, a 2018, ja va aconseguir com 10.000 subscriptors i va començar a fer troleus en Fortnite, bases secretes, raiders, sèries, moltes coses així i va començar a pujar els subscriptors. Molt bé, Luana, molt bé, m'ha agradat molt. Gràcies, professora. Vale, moltes gràcies, et pots sentar. Com veieu, la Luana no ho ha fet més bé, s'ha preparat tot i la Juanita no. Les conseqüències serà que la Juanita traurà mala nota i la Luana traurà bona nota. Moltes gràcies per la vostra atenció.